I tu, estimes Catalunya? Vols que esdevinguem una república? Només disposant de les eines adequades i amb la implicació de tots ho aconseguirem. El Consell per la República és imprescindible per fer efectiva la independència de Catalunya des de la internacionalització, ja que crearà una administració digital que donarà forma a la república abans que es desplegui de forma física i ha de comptar amb una alta participació ciutadana per legitimar-lo. El 1989, Estònia va crear el Congrés d'Estònia i el 60% de la població s'hi va adherir, creant un cens que, 2 anys després, va servir per sotmetre a referèndum una nova Constitució. La Unió Soviètica, tot i legalitzar el Congrés, no el va poder aturar i poc després van declarar la independència. Avui, Estònia té l'administració digital més avançada del món. El nostre Consell per la República permetrà tenir DNI català, elaborar un cens, realitzar transaccions monetàries, votacions segures, i ni l'estat espanyol ni la Guàrdia Civil hi podran posar les mans. No caldrà amagar ni protegir mai més urnes ni paperetes. Ara tens una oportunitat única de participar a la República Catalana. De fer un pas ferm per aconseguir la independència de Catalunya i consolidar una democràcia participativa. Només et cal el desig d'esdevenir una república, un correu electrònic i un mínim de 10 euros. Registra't a consell.republicat.cat.